You got the whole world in your pocket, but you just don't know. Everybody's smiling at you everywhere you go. It's like you've got that secret that everybody else wants to know. I ara continuarem, però en el Sant Boi, coneguem a dos lanzaderos que, com es reconeixen aquí en el Sant Boi, i que ens presentaran 10 iniciatives. I per fer-ho tenen un temps de 1 minut per fer-ho. I si us sembla, comencem amb la primera iniciativa, que és Motivació, de Tots al Pedro. El sedentarisme actualment és la quarta causa de mortalitat, igual al tabaquisme el nombre de morts. A més de ser precursor d'altres malalties com per exemple l'obesitat, la diabetis tipus 2 i enfermetats cardiovasculars. Tot això suposa una despesa important pel sistema sanitari públic, però també per l'empresa, en partides com per exemple l'absentisme, el baix rendiment o en general els factors psicosocials que afecten al treballador. Les persones més vulnerables, creiem, a patir aquest tipus de pandèmia, podem dir-ne, és les persones que tenen menys temps, és a dir, la nostra població activa. Per això Motivaction aprova l'activitat física a l'àmbit laboral, conciliant la vida professional i personal, buscant la millora de la salut del treballador, però sobretot el rendiment empresarial, transformant l'empresa en una empresa activa i motivada, però sobretot sana, i donant un valor afegit pel seu negoci i la seva salut. Cartes, identificació i activació de l'oferta d'habitatge en desús. La transformació en lloguers socials per poder atendre una problemàtica creixent. Aquesta realitat és una oportunitat per les polítiques d'habitatge que fomentin l'accés, afavoreixen la cohesió social i promoure la generació urbana. Amb les nostres actuacions volem beneficiar dos grups de població. Per una banda, els propietaris d'habitatges, donant a la seva disposició la informació, l'assessorament i en matèria d'habitatge. I per altra banda, aquelles persones amb més dificultat d'accedir a un habitatge. Iniciar processos de transformació que generin habitatges assequibles. La recerca d'habitatge, el desús i transformació en habitatge de lloguer social, aquesta és la proposta d'OCUS, Cooperativa d'Habitatge Social i de Treball. Molt bona tarda. Vull que en aquest moment em feu un favor. Mireu-vos, entre tots, i penseu que ens hem trobat més d'un cop. Sabem el nostre nom, la nostra edat, si ja hem fet família. Us agradaria compartir somriures amb la vostra família en moments de temps lliure? Si més no, potser no trobeu alguna activitat cultural en el vostre barri. Algun cop has ballat amb el teu avi i no s'hi val una boda. Per últim, no us agradaria poder planificar un dissabte d'activitats culturals amb la vostra família sense sortir del poble? Veus la realitat i et preguntes el per què. Però no és veritat que quan somiem coses que mai no han sigut ens preguntem per què no? No desistim mai dels somnis. Nosaltres som l'associació Parteló. Fem activitats familiars, culturals per la família perquè els vostres somnis es facin realitat. Busquem i descobrim junts i juntes les senyals que ens deixin fer realitat els nostres somnis. En accions que ens il·lusionin i ens facin despertar. Hola, bona tarda. Segur que durant el dia moltes vegades hem escoltat cada dia ens costa més arribar a final de mes. Et dura poc els diners. Som conscients de la problemàtica que patim? I quan sorgeix un imprevist a la llar? El Club Social Co és una cooperativa... és una cooperativa orientada a donar servei a particulars i comunitats de veïns. Disculpe. Catalunya no és un jardí, ho sento, és un bosc. Té 6 milions d'hectàrees forestals. 200.000 d'aquestes estan considerades amb risc d'incendi.
200.000 hectàrees són 200.000 camps de futbol. Per evitar i prevenir els incendis cal gestionar, netejar el bosc i fer-ho amb maquinària és car i més de mantenir. Us presento a la ESPE, Esperanza, una ovella i més bé. És una màquina que no ha construït l'home, capaç de transformar la biomassa vegetal, aquella que crema l'estiu, en carn, llet, formatge i llana de primera qualitat. És que de petits a tots ens disfressaven de pastors, però quan ens fèiem grans ens disfressaven de futbolistes o banquers i arrencaven així la il·lusió de voler fer de pastor. Perquè sabeu el pitjor de pastor? Que no tenim diumenges, però el millor, que tampoc tenim dilluns. Així que bé, des de ramats del bosc, el que fem és prevenir incendis, protegir el territori, produir aliments, proporcionar feina digna, i això també depèn de vosaltres. Consumiu productes locals, ens sentirà bé, molt bé, bé! Tus manos no lo sabes ya. Bueno, no us passa que arriba el cap de setmana i no sabeu què fer? I no tenim ni idea de les activitats que es fan al vostre barri? Per exemple, aquest cap de setmana hi ha un concert a Cal Niño. Sabeu, a més, que cada primer dissabte de mes l'Espai Carioca ofereix unes pràctiques de ball? Bueno, doncs, aquesta informació a la majoria no arriba als embullats. Per això estem creant una plataforma online que reculli tota aquesta oferta d'oci de Sant Boi. Un espai on només amb un clic puguem saber tota l'activitat que es produeix a la vila. Som la Núria i la Natàlia i aquest és el projecte de la revista digital Queda't a Sant Boi. Moltes gràcies. Just don't know. Everybody's smiling. Ei, bones, ¿us agrada jugar a jocs de taula? Pues sí, claro, los típicos de toda la vida. Ja, però ha d'haver-hi alguna més enllà, no? El típic trivia, la Mongolia, el risc, no sé, una mica més enllà d'aquests jocs, no sé, competitius, una mica basats en el sistema capitalista, ¿no? Sí, ¿no? ¿Cuántos espacios a low cost conocéis en San Boi para compartir juegos con amigos y familias? Bueno, a veure, no masses, la veritat és que no masses. Con estas preguntas en mente, hemos creado Friki Games, con el objetivo de ofrecer un espacio de actividades para el público juvenil y adulto. Friki Games es un proyecto donde conectar con gente a través de juegos de todo tipo. En especial, queremos dar a conocer líneas de juegos educativos y de inclusión social, procedentes, por ejemplo, de Francia y Alemania. Una wasabi va dir una vegada, no envellin perquè deixem de jugar, sinó... No deixem de jugar perquè envellim, sinó que envellim perquè deixem de jugar. Friki Games tornem. Doncs d'una manera o d'una altra coneixem el nostre entorn o sabem d'algú que ha patit una malaltia de càncer. Doncs bé, jo vaig ser una d'aquestes persones fa uns anys i recordo quan anàvem a les sessions de radioteràpia amb la meva mare vam decidir posar-nos estupefaents. Crec que això va influir en l'actitud amb altres persones. Allà me'n vaig adonar de la importància que tenia la feminitat, la motivació personal i sobretot l'actitud davant d'una malaltia. D'allà va néixer el meu projecte, que era ajudar les persones a passar aquest procés i intentar millorar que fos d'una altra manera. Vaig fer la formació de coach per ampliar els meus coneixements, per poder fer l'acompanyament a aquestes persones i penso que aquest projecte pot ajudar a un procés d'autosanació per moltes dones. I una vegada més la vida em diu, confia que tot passa per alguna cosa, si no, no estaria aquí. Moltes gràcies. Estic sent a l'atur, però no estic aturat. Amb altres companys de l'Assemblea d'Aturats de Sant Boi van decidir que es podien recuperar els mobles que ja estan al carrer. Llavors, per què no li podem donar un altre aire més nou i actual a aquests mobles? El que farem serà, amb persones que estan sense feina, donar-los la possibilitat d'aprendre un ofici. I així poder-se guanyar-se la vida venent aquests mobles. Això ho podem fer perquè tenim ganes de treballar i també tenim persones que ensenyen aquest ofici. Som Restaurarte. Recuperem mobles i recuperem persones. Gràcies. Never let it go.
acostumem a pujar quasi cada dia a la muntanya de Sant Ramon. Ens agrada la natura, ens agrada l'entorn, ens agrada el nostre entorn, ens agrada estar bé, ens agrada tenir qualitat de vida. El fet de pujar cada dia ens dona l'opció de conèixer-nos. Ens coneixem el que camina, el que corre, el de la bici, però també veiem els nous que pugen. I un dia ens vam plantejar, preguntem què els motiva. Sí, he anat al metge, m'ha dit que haig de baixar de pes. Sí, jo és el primer dia, però no conec l'entorn. Sí, jo pujo, però pujar sol és un avorriment. Aquest poble té un problema. Nosaltres tenim la solució. Club Nordic Walking Vall Llobregat. Activitat física, salut, xarxa, entorn. Com? Amb la marxa nòrdica. Apta per tothom.